Catalunya Ràdio, la ràdio nacional de Catalunya. I en motociclisme volem explicar que a Ripoll, coincidint amb l'inici del curs escolar, s'acaba de posar en marxa el projecte Talents Trial Ripoll. És una iniciativa conjunta de la Federació Catalana i l'Ajuntament de la capital del Ripollès per la promoció del trial i la recerca de futures figures d'aquest esport. El projecte s'ha engegat amb aquestes expectatives que ens exposa el director de Talents Trial Ripoll, també president del Ripoll Motor Club, Josep Soldavila. Que els nens i nenes que els agrada el trial i practiquen el trial no deixin d'estudiar i que puguin practicar el seu esport preferit. Viuen tota la setmana, des de diumenge a divendres, a la residència. Al matins van a classes, dinen a la residència i a la tarda els recull el monitor per anar a fer l'entrenament a les zones de trial, tant indoor com outdoor. Aquest diumenge, a 2:45 de la tarda, es fa un acte oficial d'inauguració de la remodelació i ampliació de l'anomenada àrea de trial, que fan servir els participants en aquesta cita i també els esportistes que hi té concentrades la Federació Catalana de Ciclisme. Catalunya Ràdio, la ràdio nacional de Catalunya.